Tranquil i satisfet amb la feina feta fins ara és com se sent Fernando Alcaraz, després que ahir el Batlle el destituís del seu càrrec de regidor. Diu que els motius que han exposat els seus exsocis de govern són falsos i que les negociacions per aprovar els pressupostos municipals només han estat una excusa. Hace seis meses que ya dejé de asistir a las reuniones de equipo de gobierno porque estaba cansado de estar siempre repitiendo lo mismo, de una mala organización, mala coordinación, mala planificación. Parecía que viva yo ahí, me sentía incluso ridículo. Des de Sí Podem han denunciat en diverses ocasions l'incompliment dels acords del pacte d'investidura i que no s'han executat molts dels projectes inclosos dins el programa electoral. Lo que tienen es una bola de nieve de no ejecutar, vender durante dos años y medio proyectos y proyectos y proyectos que no han ejecutado y ahora se han encontrado que no tienen dinero y tiempo. Per la seva part, el Batlle manté que el motiu de la destitució ha estat l'exigència inassumible de la partida pressupostària per a les àrees de participació ciutadana i joventut que controla Sí Podem Calvià. Nosotros tenemos unos recursos que los ciudadanos nos ponen en la mano y que tenemos que devolver en políticas activas de empleo, en políticas sociales, en educativas, de mantenimiento, de inversiones y, por supuesto, que de participación y juventud, pero con un criterio de un reparto equilibrado y lógico. Ara l'equip de govern de Calvià queda en minoria, però ja ha anunciat que no descarten que la formació d'Esquerra Oberta entri a formar part de l'equip de govern.